¿Se presenta? Sí. Sí, buen día. Le paso al señor Artur Mas. Monte. Sí. Artur. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Se va bé. I tu? Jo, home, no tan bé com tu. Sí, segur que no, Solà. Però vaig tirant. Està bé. Escolta, hi ha un senyor sí. que voldria esmorzar amb tu perquè vol facilitar coses, m'explico? Sí, eh? És un senyor que el coneixes molt, no, no, el vull, no el vull dir per telèfon, molt bé. Però és un tio controvertit, que és de Terrassa, vale? Ah, sí, sí, sí. Bueno, i ell diu que vol... En fi, llavors, tu digue'm quin dia et va bé per esmorzar en un lloc discret. Que estaríem els tres? No. No. Vindria un segon d'ell, que jo el conec molt, sí. que es diu Isaac. Sí. I tu crec que hauries de fer venir el Francesc Gordó. Ja, el germà Gordó. Sí. Ah, i el germà, perdó. Vale, vale, vale. D'acord, d'acord. Molt bé, tu no hi series aleshores, eh? Sí, jo també. Sí, ah, tu també hi series, sí, val, val, sí. Perfecte, perfecte. Molt bé, molt bé. Tu, digue'm quin dia us va bé, et va bé, ja buscarem un lloc correcte, i seríem aquest Isaac, el senyor aquest, val. Jo i el germà Gordó. Val, perfecte. Molt bé, val, et truco, et truco d'aquí un minut i et trobo amb la gent de davant. Molt bé. Eh? Val, d'acord. Gràcies, adéu. Thank you.